En surt aquest migdia les obres que s'estan duent a terme de reconstrucció de l'escola Àngel Guimerà. Durant els treballs de reconstrucció de les obres de l'escola Àngel Guimerà, els treballadors han punxat una canonada de gas que estava sense senyalitzar, com ens diu Javier Lorente, treballador de la companyia. Estábamos haciendo la franja para conectar claveguera y no ha salido un tubo del gas a unos 50 centímetros más o menos, sin señalizar, y lo hemos pillado. Lo hemos cortado en cero. Automáticamente cuando se ha pillado hemos avisado de la máquina y hemos parado el tajo y hemos avisado a toda la gente. Una vegada detectat el punxament, el cap d'obra, Xavier Fincias, ha activat els protocols d'emergència i ha fet les trucades pertinents. Els primers en arribar al lloc ha estat la policia local, que ha tallat el carrer Bonaventura Pedemonte com a mesura de precaució. També s'han personat al lloc Mossos d'Esquadra i dotacions de bombers de la Generalitat, que són els que han dut a terme les primeres actuacions. Xavier Fincias, cap d'obra, com podrem sentir a les imatges, 30 minuts després de la primera trucada a gas natural, tornava a reclamar la presència dels tècnics per poder tallar el gas. Hola, buenas tardes. Mira, soy Xavier, soy el jefe de obra de AXA, de la obra de Àngel Guimerà de San Andreu de la Barca. Hace media hora hemos dado el primer aviso de que hay un fuerte escape de gas y aquí San Andreu de la Barca, y evidentemente aquí han llegado los dispositivos, los que son realmente competentes, policía local, Mossos d'Esquadra, bomberos, efectivamente, bueno, ya pues media hora. El pueblo está sembrado de gas. De acuerdo, gracias. Bombers, mentrestant, intentaven tallar el subministrament fins l'arribada dels tècnics de gas natural, que s'han personat al lloc 35 minuts després de la primera trucada. Els serveis mèdics d'emergència han desplaçat una unitat com a mesura de precaució. A un quart de tres de la tarda, els tècnics continuaven treballant per normalitzar la situació. Una situació que, per sort, ha sigut només un ensurt.